Amigues, amics, la bona gent, molt bona tarda. El meu nom és l'Enric Castellà de Segura, soc voluntari a Ràdio Gràcia, porto a terme un programa que és l'Espai Solidari, que és cada dilluns, cada 15 dies i a les 5 de la tarda en directe. Aleshores, ja porto aquest programa aquí a l'emissora de Ràdio Gràcia, voluntàriament, doncs 15 anys. Al llarg d'aquests 15 anys he fet unes 600 entrevistes a diferents entitats solidàries. Descobreixo, diguéssim, les ganes que té la gent d'ajudar a gent necessitada, sigui aquí al Quart Món com al Tercer Món. Poso molt èmfasis en fer entrevistes a entitats, prioritàriament al barri de Gràcia, que hi ha un teixit molt gran, diguéssim, de l'aspecte solidari. L'associació Amics de la Gent Gran.